Hola, hola, músics! En aquesta tercera part veurem com trobar les notes en el teclat. El piano és l'instrument que més notes pot fer. Com veureu, té tecles blanques i negres. Si observeu amb més atenció, veureu que aquestes tecles negres tenen una seqüència. 2, 3, 2, 3, 2, 3, i així fins a acabar el teclat. Aquesta és la gran pista que ens ajudarà a trobar totes les notes. Un piano professional té 7 escales de do. Veureu. Aquesta seria la primera, la segona, la tercera, la quarta, la cinquena, la sisena i la setena. I aquestes dues notes restants serien l'escala 0. Aquesta és la manera oficial d'anomenar les diferents octaves o escales del teclat. Nosaltres tocarem en l'escala del número 3. Per últim, el que ens quedaria seria trobar les notes de l'escala de do en el pentagrama. El que farem serà veure la seqüència de tecles negres que us havia dit al principi. 3, 2, 3, 2. I ens fixarem només en la de 2. D'acord? La nota que està abans de la primera tecla negra, aquesta és un do. Re, mi, fa, sol, la, si i do. I així seria l'escala de do. I abans de marxar, recordeu la importància de la posició de la mà. Cada dit té una tecla que pulsar. El dit 1, el 2, el 3, el 4 i el 5.